sí, a la frontera amb Terol. Visitem el Portell de Morella. Per estes muntanyes i barrancs passava un ramal de la gran ruta que comunicava les terres de Terol amb els ports. Això l'ha fet objecte de desig per als visigots, musulmans i, com no, per als cristians. Però a diferència d'altres pobles que han sigut visitats per les mateixes cultures, al Portell no queda res de les anteriors. El vell Portell, d'origen àrab, va ser totalment destruït. De manera que, tot i que no ho parega, el Portell de Morella és una localitat de nova construcció i el poble està ordenat d'una manera concèntrica a partir del nucli antic, a l'estil netament cristià. En el temps de la cristianització, diguem, quan van vindre els templaris i entonces van crear a Portell una forta torre, que és el que actualment és el campanari. I quan ho van reconquistar van destruir Portell el Vell i entonces passava el camí que anava encara que està el castell de Zulema, passava pel carrer Major del que és ara Portell. Acte seguit van destruir el castell de Zulema els templaris i automàticament ja es va totalment reduït tant Portell el Vell com després el castell de Zulema i ara el castell de Zulema es diu el Fossar dels Moros. Per quin motiu es diu el Fossar dels Moros? Doncs perquè ho van arrasar i allí es van acabar totalment tot. Este és l'Ajuntament, en 1961, amb la seva característica arcada. La plaça es va reformar al segle XVII seguint les influències de l'urbanisme barroc, que dictava la necessitat de crear espais públics per a centralitzar la vida en comunitat dels pobles. L'Ajuntament està ubicat al carrer Major, que, segons comprovem, no ha perdut ni gota de l'encant del segle passat, quan, en lloc de cotxes, hi passaven cavalls. No és que ara hi passen molts vehicles de motor, però la gent prefereix fer anar les cames. Al fons veiem el carrer Placeta, també conegut com el Raval. Allà trobem el Museu Tèxtil La Rosaleda. I és que ara la indústria tèxtil és la més forta del poble. Immaculada és la tercera generació que treballa en la fàbrica que van fundar els seus iaios. Soc Imma Molinos, visc a Portell de tota la vida. Pertenezco a una família del gremio textil. Vaig començar amb la meva abuela per l'any 1912 i fins el dia d'avui que segueixen els meus fills. Ara estem en el museu que tenim aquí al poble, que està dit la Rosaleda, li van posar la Rosaleda. Entonces, ma tia Luisa tenia molta il·lusió de fer un museu, més o menys destinat al textil, està clar. Entonces ella va fer tot això, ho va fer ella, de posar el museu este. L'abuela va començar, que ella va estar a Barcelona i va portar uns telers d'allà, van a comprar uns telers, i després resulta que, tal com va portar la patent, van poder fabricar així al poble per fer còpies. I se va muntar la primera empresa a casa, en un localet que tenia, i va posar uns telers i el corresponent accessoris que s'empleaven per anar seguint treballant, per exemple, rido, canilleres, rodeteres. En el pas dels temps, els telers, per supost, se van anar modernitzant. Aquests telers de fusta van passar a ser, al final, uns telers mecànics. I després, i ma mare, per supost, també. El que passa és que ma mare se va morir molt jove, tenia solo 47 anys. Però també va passar el mateix, que ja tenia també a ma casa, van fer l'empresa, ja la van muntar també, entonces nos van quedar, la meva germana i jo, huérfanes, molt jovenetes, i vam continuar també en els telers que teníem, però, clar, al poc temps vam veure que se quedaven antiquats i a renovar maquinària. I així van passar uns quants anys, però vam anar fent coses noves, saps? Vam fer des de davantal de cuina, de rizo. Vam fer també panyos de cuina, de moltes classes, van fer de rizo, com de teala. Bueno, l'hogar, tot el que era hogar. Tovalloles de lavabo, de bany.
M'encantava posar-me teles a teixir i no me deixaven. Me deixaven perquè si me posava s'ho feia maleses. Perquè, clar, era menuda. A vegades no arribaven els peus ni a baix a la que serien les calques. El que puja i baixa els pintes se diuen calques. Entonces allò apenas arribava, però ja en les puntes dels dits ja feia el que podia. Quan menys se'n donaven compte que ja se despistaven, ja estava damunt les teles. Als 4 o 5 anyets ja em voltava per ahí, tu, escansa-me això, tu, per allí per voltejant entre les dones, que m'encantava. Tu, i me feien jugar, me feien fer coses perquè me distrau-me, perquè, clar, estava per allí per la casa, no tenia cap distracció més, doncs allí a enredar-les, no sé altra cosa. La meva filla ja se va casar i se'n va anar a Castelló a viure, i els meus fills s'han quedat a l'empresa, que actualment estan treballant al seu poble. I també en teles d'última tecnologia, estan ja treballant en màquines ja modernes, molt modernes. La veritat que jo me sento molt orgullosa d'haver seguit aquesta trajectòria a tota la meva família i poder-ho ara vos contar, també me fa molta il·lusió. I espero que els meus fills, no sé, siguin també, no sé quants anys podran seguir, però mentre ells jo crec que mentre es podran seguiran, perquè també és que ens agrada. Artesans com la família d'Imma demostren que mantindre la identitat i el treball al territori és construir un futur possible. Després de la tèxtil, la segona activitat econòmica del Portell de Morella és l'agricultura. I és que, clar, tot resultava més fàcil amb l'ajuda d'un animal. Durant els mesos d'estiu, els homes emigraven a treballar a les mines franceses i les dones mantenien viva l'agricultura del poble. Quan els homes se n'anaven a França, així nos quedàvem les dones, era quan més feina hi havia, i fèiem el que podíem, però tenien que anar al monte i això. A segar primer, després se trillava, que entonces no venien cosechadores. Portar les garbes a la era i se feia lo del monte i lo de casa. A sembrar pataques, he treballat molt, anar a guardar, anar a faena de tots els animals de casa, anar a replegar els animals del monte, que n'hi havia d'assau 18, entre bous i tot el que teníem, i de nit ficar-los al corral, donar-los a menjar. La faena d'una dona i la faena d'un home. Però tornem al nucli urbà. Estes són les escales del carrer Nou en 1977. I avui en dia veiem que, afortunadament, encara no hi han instal·lat cap escala mecànica. De manera que continuem pujant i arribem a la parròquia de l'Assumpció. El temple es va construir al segle XVII, tot i que té una planta d'una sola nau més pròpia de temps romànics. Així el veiem el 1955. Té anexa una casa abadia que servia de residència per als empleats clericals. Cal dir que no sembla una casa de pobre. Habitacions, saló amb fumeral, una àmplia balconada. Ara estan rehabilitant-la per a convertir-la en casa rural. L'església i la casa estan integrades en l'antic castell i la muralla defensiva, de manera que uneix simbòlicament el poder militar i eclesiàstic. No oblidem que el portell era la porta d'entrada des d'Aragó i en aquella època això significava lloc per on pot entrar molta gent a envair-nos. Esta gran muralla construïda pels templers pretenia evitar, precisament, això. La part millor conservada és la torre de l'homenatge. Potser perquè avui és el campanar de l'església, prou ample per a contindre 3 campanes, tot i que la més grossa està trencada. En l'any 1967, en el volteig de l'hivern, al voltejar-ho es va rajar i entonces ja la van deixar impracticable. La volien arreglar, van haver moltes iniciatives, van fer moltes loteries, però se va optar per posar-ho a la menuda perquè la gran, per restaurar-la, tenien que portar-la a l'estranger i això era molt costós i tenien moltes dificultats. Mentrestant, amb només 2 campanes, l'església s'apanya prou bé. Per Sant Antoni, Sant Marc o la festivitat de Nostra Senyora de l'Esperança, les campanes continuen tocant. Així veiem una cercavila del Dia de l'Esperança dels anys 60.
Els majorals duen cistelles amb una cosa que no pot faltar, el panoli. Una coca típica que la gent es pren molt seriosament. I el panoli consisteix en aigua, oli, aiguardent i moscatell, farina i sucre. Entonces, l'any 33 se donava, diguem, desmigat, perquè això era una obra com de caritatiu, perquè la gent no provava coses així dolcetes en tot l'any. I després, ja més tard, agarraven la coqueta i la partien en 4 trossos i mos donaven un trosset cada un. I ara ja és diferent. La donen en una bosseta, una cinteta i la imatge de la Mare de Déu de l'Esperança. Conten que un llaurador va colpejar la Verge amb la seva arada per accident. Fruit d'eixe colp, la Verge va perdre el nas, però va guanyar una ermita, que ha arribat als nostres dies tal qual. A la porta, cada desembre, comença l'alabança de la Mare de Déu de la Font, que és l'altre nom de la patrona. 2 xiquets reciten poesies basades en la relació de la Verge amb el poble del Portell de Morella. El 18 de desembre és la festa de l'Esperança. És la festa que te fique la carn de gallina. Baixem la Mare de Déu de dalt de la iglesia i la portem a l'ermita. I antes d'entrar a l'ermita, allí, 2 xiquetes, les que són més xicotetes, diuen una poesia a la Verge. I ara jo te'n diré un trosset. De la punta de un arado tú surgiste, la ilusión y la devoción de un pueblo esta ermita te levantó y tu esperanza de verde lo vistió. Virgencita de la Fuente, Virgencita portellana, venerándote palpita esta procesión humana. Eres humilde y pequeña, como es humilde tu aldea, mas tu frente centellea como el oro en el crisol. Moltes vegades les tradicions són una explicació a la nostra adaptació a un entorn. I encara que el Maestrat sempre ha sigut una terra forta, exigent i amb molta identitat, els seus paisatges plens d'història la fan un destí imprescindible i una terra a estimar.